Passen 7 minuts a 2:15 del migdia. Ja tenim aquí amb nosaltres a la Imma Martí, del Centre Mèdic i Estètic Imma Martí. Bon dia. Molt bon dia. Bon dia. Ets la col·laboradora de la que dic més el nom en tan poc temps. Quina sort tinc. Sí, Ets considerada afortunada. Imma, avui parlarem... Mira, una altra vegada, Imma. Avui parlarem dels components cosmètics que s'han de fer servir a l'estiu, sobretot també de quins ingredients de les cremes són adequats i quins no tant, quins està bé, sí. més desaconsellats. Sí, és important, A veure, comencem. Quins són els components, podríem dir, imprescindibles, que hauria de tenir una rutina cosmètica, per exemple, durant l'estiu? Bé, doncs hauria de ser que els ingredients fossin de textura lleugera, val? Perquè no ens engreixin massa la pell, no ens la facin suar, val? Perquè a vegades hi ha cremes que són més espesses i més consistents, que anirien molt bé a l'hivern, però ara tornen a sortir cap a l'exterior de la pell. Val? Això passa bastant. Bueno, a part d'això, que sigui l'ingredient de textura i tot més adequat, potser no és el més important. El més important és evitar que hi hagi alguns ingredients que poden provocar reacció amb el tema calor o amb el tema sol. I bé, això ha estat també, que hem comentat, parlem d'això per què? Perquè hi ha molta informació a xarxes, molta informació no informativa. Es posa de moda un ingredient i només s'explica els avantatges que té aquell ingredient, com podria ser el retinol. T'ho dic perquè la gent el retinol i la vitamina C... I a més va a modes, això? Sí, va a modes, va a èpoques i no sé per què passa, perquè és una cosa que ni s'ha inventat ara, ni res. No sé si és el màrqueting de publicitat dels laboratoris que volen treure l'ingredient, no ho sé. Però bueno, el retinol, no. Per exemple, el retinol no es pot posar en temperatures altes i a l'estiu. Perquè és una provitamina A bastant elevada, que el que farà és que l'efecte del sol o de la calor posi la pell molt vermellosa, molt irritada i molt escamada. No és adequat. O sigui, cremes que portin retinol no les tenim que fer servir ara, les guardarem i a l'octubre reanudarem. Cremes amb vitamina C, que també és una crema molt famosa, que també es posa molt, i a l'estiu es pot posar millor que no, perquè és descamativa, també és un àcid, la vitamina C. Llavors aquesta descamació que va fent fa que la capa còrnea s'aprimi, es torni més fràgil i sigui més reactiva també un altre cop a l'exposició del sol, al anar a la platja, a la calor i tot, i veurem que ens surt vermellosa la pell. En cas que tu hagis receptat al metge, mira, te l'has de posar al vespre. Però jo diria ni al vespre ni al dematí. A l'estiu també la vitamina C s'ha de deixar a banda. Altres cremes que també porten alfa-hidroxiàcids, que es denominen a fora com AHA, que no posen tot el lletrero perquè és molt llarg. Aquests tampoc s'han d'utilitzar. Qui se'ls posa? Normalment pells que potser tinguin acnès i tal, però aquestes èpoques de l'any tampoc s'han de posar. Per què? Això, perquè la pell queda massa prima i molt reactiva. És important perquè et dic, això és molt bo i va molt bé. Bueno, sí, però ara no. És que a més et cremaràs, perquè falta protecció, falten capes de pell. Això és molt important perquè hi ha molt de desconeixement. Això, com que és moda, un ingredient, doncs ja està. L'àcid hialurònic també està com... L'àcid hialurònic sí que es podria posar a l'estiu, perquè no deixa de ser que és una molècula molt espessa d'un àcid, però no agressiu per la pell. El que farà és recaptar aigua per sota i fer que la pell es vegi més turgent i més hidratada. Aquest el podríem posar d'ús extern en crema o sèrums, es pot posar. Però els que hem dit abans, la vitamina C, el retinol i l'AHA, els alfa-hidroxiàcids, no són adequats per a les èpoques d'estiu. Són 3 mesos que millor no agredir la pell, perquè és que l'aprimen. El que fa que aquests materials van aprimant la pell, llavors la tenim indefensa. I quins sí podríem utilitzar?
Oita, tots els altres que hi ha. La resta. La resta, que no portin cap tipus d'àcids, i es poden cremes hidratants, cremes nodridores, sèrums amb àcid hiaurònic, perquè aquest àcid no és agressiu, no és rebaixador de pell. I llavors aquí també entrarien les cremes que ja porten una mica de factor de protecció per pells tacades o per pells que tenen hipersensibilitat, i ja els hi posem el factor de protecció solar, que avui en dia normalment les cremes de dia, que ja tenen cara i ulls, un 20 el porten totes. I amb un 20 encara pots posar una mica moreno, però no gaire, vull dir, tampoc filtren molt. I després ja aniríem a buscar els d'alta protecció, que ja a vegades ho hem parlat aquí, però que no són tan necessaris al dia a dia. No cal un 50 cada dia. Amb un 20 va sobrat amb un 20. Molt bé. I llavors aquestes serien les que, totes les demás i tal. Com afecta l'exposició solar així prolongada a la pell quan es combina amb certs cosmètics o... A veure, si portem un cosmètic no adequat, tindrem una reacció de vermellor, inflamació, descamació i al final potser alguna cremada, perquè no està adequat pel tema. Si són els correctes i els que toquen, el que faran és protegir una mica la pell. Protegir-la, o sigui, mantenir grau d'humitat, que és del que es tracta, que no s'evapori tan de pressa l'aigua que tenim a sota, que també un tema molt important que també es desconeix, que ens pensem que les cremes hidratants aporten aigua, i no. El que fan és de barrera, com si portessis un celo posat, un paper film, i l'aigua que tu tens a dins s'evapori molt lentament durant el dia. No aporten aigua. No existeix això, que em poso una crema que em donarà aigua. No, el que farà és que la teva no marxi tan de pressa. Frenar la deshidratació. I què hem de fer? Així, beure aigua, evidentment, per tenir-ho bé. Però que també a vegades la crema hidratant porta aigua, no és veritat. Mira, justament ara parlaves d'hidratació. Quin tipus d'hidratants són més recomanables per l'estiu? No sé, perquè hi ha molts tipus d'hidratants, i de textures, la textura gel, crema, sèrum... Aquí anirà depenent del teu tipus de pell. Si tenim una pell grassa, amb tendència que faci granet o que surti molt de greix per sobre el nas i tal, aniran bé les textures superlleugeres, tipus gel. Aquí tindríem, per exemple, una gamma extensíssima d'aloe vera, que va genial per les pells grasses. Per tot tipus de pell, o per pells atòpiques, per pells grasses, que també transpiren molt i tot. L'aloe vera tipus gel hidrata, va molt bé, és curativa, refresca molt la pell i seria com una crema molt ideal. Que tens la pell molt seca i a tu t'agrada la textura més greixosa, perquè això va a gustos del consumidor, de com em vull sentir, hauríem d'anar a buscar cremes més balsàmiques, que fossin més espesses. Però això va molt a gust de cada un. Per això hi ha tanta gamma també i tanta cosa, perquè si no em dugues... No és que una sigui millor que l'altra, és que depèn una mica de... Totes són bones, perquè suposo que si no ho fossin ja no estaríem al mercat, ja no es vendrien, però va molt a gust del consumidor, a la sensació, per exemple, una pell de persona molt grassa no li agradarà gens una textura espessa, se sentirà incòmode, llavors buscarà, o li diríem, busca tipus gel, perquè són més fresques i estan treballades d'una manera que no porten greixos, per tant, que se la pot posar una persona amb pell seca, aquesta sí, però no estarà tan a gust, no estarà tan còmoda, perquè és una cosa psicològica. Com que l'aloe, quan te la poses, s'absorbeix molt ràpid, fins inclús tiba una mica la pell, a tu et dona la sensació de sec. No ho està, però dona la sensació. Doncs amb una pell seca no li donguis aloe perquè no estarà contenta. La pell potser sí, però la senyora no, o el senyor. Busca un confort. Molt bé. És que me la poso i em sento una cosa, doncs aquí, per això hi ha per això hi ha tantes textures. Tantes textures, sí. Molt bé. Imma, i quins ingredients poden ajudar a reparar o a calmar la pell després, precisament, de l'exposició solar? Doncs mira, el que dèiem, l'aloe vera. L'aloe és una crema que jo dic que és com màgica, perquè serveix per tot. Serveix per tot, és evident, vull dir, serveix per protegir-te, inclús hi ha bronzejadors que també porten a l'aloe i els factors de protecció, i després serveix per reparar. És una crema altament curativa i reparadora, amb tipus gel,
de la manera que sigui, és igual, però que hi hagi un percentatge molt alt d'aloe. O sigui, parlem d'un 98% d'aloe, no d'un 2%. Ja. Perquè, clar, llavors no hi ha res, o hi ha molt de gel químic, però amb un 98-95% d'aloe, que és quasi aloe pura, i la diferència que queda normalment la compensen amb rosa mosqueta. Per tant, superreparadora. Sempre va bé. Tenir un pot d'aloe és fàcil, econòmic i va bé per tot. O sigui, si has de sortir de viatge no t'emportis 3 cremes, emporta't un aloe. Para antes, durante i després. La mateixa pot servir per tot. Molt bé. Val? Molt bé. Ja està. Mira, t'anava a preguntar precisament com podem adaptar els tractaments tant de dia com de nit a l'estiu sense haver de renunciar a beneficis que algunes cremes ens aporten, d'antienvelliment o despigmentants. No sé com ho podem adaptar això a l'estiu, perquè, clar, com deies, hi ha alguns ingredients que precisament ens serveixen per pal·liar aquests efectes. Clar, si no fem servir aquests ingredients o cremes que tinguin aquests ingredients, quines poden ser les alternatives? Si parléssim, per exemple, de taques... A banda de l'aloe vera. Si parléssim, per exemple, de taques, doncs, evidentment, els 3 mesos d'estiu no podem utilitzar despigmentants, perquè és el que dèiem, no deixa de ser que són àcids que cremen. Què faríem? Bueno, en un cas de taques, que també és una cosa molt freqüent, posaríem la crema habitual que no sigui agressiva, hidratant, i a sobre de les taques, no a tota la cara, posaríem topos de factor 50. Escampadets una mica, però a topos, perquè d'aquesta manera broncejarem una mica tota la pell, menys la taca, i es veurà més unificat. Hem de buscar el que serien trucos, però no és que hi hagi una meravella perfecta i un, coneixes bé quin tipus de pell té i a veure què busca, no? Però ara tampoc no és època de treure taques, sinó de dissimular-les. De dir, utilitzo no a l'aloe, posem una crema hidratant comú, bàsica, que posi això, hidratant, i el factor de protecció sobre les taques. Això són trampes que funcionen molt bé. Sí, està bé. Perquè quan ho posem a tota la cara, el factor 50, la taca també continua pujant, no la filtres del tot. I llavors sempre es veu el que se'n diu la discromia, blanc i moreno, doncs és anar seleccionant. Molt bé. No, està bé, ens apuntem. Això funciona. Molt bé. Doncs, Imma, suposo que tractaments d'aquest estil i de molts altres tipus els feu a l'estètica, sí. Per exemple, de dir, ara què passa? Que no ens podrem fer res a l'estiu? Tractaments que, per exemple, es fan amb aparatologia de radiofreqüència es poden fer tot l'any, perquè no agredeixen gens, l'únic que fan són bioestimuladors del teu mecanisme natural. I llavors entrem en programes d'aquests de 4 setmanes de tractament amb radiofreqüència que donen unes cares fantàstiques, sense utilitzar àcids, sense utilitzar res agressiu. El que fem és que tu comencis a treballar, la teva pell es desperti i comenci a fabricar tots els ingredients que necessita per estar sana, saludable i jove. Molt bé. I això ho fas tu. La màquina només dona uns inputs i una informació perquè espavilis. Ja està. Molt bé. Doncs, Imma, només recordar on us podem trobar. Al carrer Torres i Bages número 5, el telèfon és el 93 632 50 47 i qualsevol dubte que tingueu o necessiteu assessorament, potser no vindreu a fer-vos un tractament, però porteu un lío mental en què, tantes cremes que tinc, què faig i què em poso. Doncs podem ajudar, vens amb el teu necessaire, m'ensenyes tot el que tens i et classifico com, quan i per què, sense llançar-ho. Això ara no, ara sí, això ho fem molt, perquè la gent compra molt de producte per el que veu o el que sent, i llavors a vegades és una pena. Tenim molt i no li traiem partit. Sí, està clar. Doncs, Imma, moltíssimes gràcies, com sempre. Imma Martí. Vinga. Recorda'ns, on us trobem? Torres i Bages número 5, a darrere la catedral. M'agrada. A més, ja no podem insistir. Vinga. Ja ha de passar tothom. Bon dia. Que vagi molt bé. Adéu, bon dia.